Tal com indica el títol, estem parlant de boicot com un instrument, o sigui que hem d'entendre que es pot aplicar de diverses maneres segons context i segons situació. El fet de dir boicot es pot entendre també diverses coses, el fet de no col·laborar amb alguna cosa, el fet de rebutjar algun element, el fet també important d'assegurar que els altres, les altres, tampoc hi col·laborin. I aquest instrument, aquest boicot, es pot aplicar això, cap a una empresa que segons el veure d'algú vulnera alguns drets i que per tant se li ha d'aplicar un boicot, es pot aplicar contra algun acte concret, posem pel cas els actes xenòfobs que organitzen partits racistes, també es poden fer boicot en aquests actes, o es poden fer boicots més generals cap a un estat. En aquest cas, una mica el que jo explicaré breument és precisament la campanya de BDS, boicot, desinversions i sancions, contra l'estat d'Israel. Tal com he comentat, el boicot és un instrument més. Hem d'entendre que aquesta lluita, sobretot bàsicament per la defensa del poble palestí, que ja des d'abans de la mateixa creació de l'estat d'Israel està sent colonitzat i ocupat militarment per aquest estat format el 1948, la lluita del poble palestí té diverses vessants, diverses maneres de lluita, totes elles legítimes i en tot cas es pot analitzar si són més o menys efectives, i la campanya del boicot és una campanya que precisament surt d'una crida de la mateixa societat palestina a l'any 2005 al veure que a nivell internacional l'estat d'Israel es vulnerava sistemàticament els pocs impediments que des d'organismes internacionals se li posaven, com el tema de seguir colonitzant terres, el tema de construir l'anomenat mur de l'apartheid que pretén separar territoris, el tema d'impedir el retorn de totes aquelles persones refugiades que van marxar durant la creació a sang i foc de l'estat d'Israel, etc. Més de 170 organitzacions palestines que participen en diverses maneres en aquesta resistència palestina fan una crida, sobretot adreçada a la societat internacional, tant a les institucions com a la població dels diversos estats del món, a que iniciïn una campanya similar a la que es va iniciar durant l'època de l'apartheid de Sud-àfrica per boicotejar a l'estat d'Israel fins que aquest acati, per una banda, la normativa internacional i per altra el respecte dels drets humans de tota la població de tota Palestina. Aquesta campanya és una campanya de solidaritat envers el poble palestí i com a tal també entenem que la solidaritat ha d'anar unida a una lluita d'un poble concret. I nosaltres la recollim des d'aquí i intentem aplicar-la segons veiem que pugui ser més efectiva. Tal com indica el nom, boicot, desinversions i sancions, implica tres elements diferenciats. El boicot seria el fet aquest de boicotejar, per exemple, empreses que comerciïn amb Israel, boicotejar també a nivell cultural organismes que duin a terme actes de normalització a l'estat d'Israel o de grups culturals o esportius israelians que emparats pel mateix estat vinguin com a representació d'aquest estat racista a casa nostra. Però també hi ha dos elements més, que un és el tema de les desinversions i l'altre és el de les sancions. El de la desinversió, com el seu nom indica, va més adreçat a temes econòmics, a demanar que les empreses o les mateixes institucions deixin d'invertir diners a l'estat d'Israel, i el tema de les sancions també aquest s'allunya una mica més del que entendríem com a població de carrer i va més adreçat als organismes internacionals que ja que han tret clàusules condemnant a certes actuacions de l'estat israelià, que deixin de simplement que es quedi en el paper i que apliquin sancions reals.